Documental, sessions de música en català, exposicions informatives o un sopar de carmanyola picant. Aquestes han estat algunes de les activitats que han donat contingut a la setmana de la ANC. La darrera de les activitats ha consistit en la projecció del documental dels Miquelets de Catalunya i un dinar de 1714. L'historiador Àngel Casals ha fet els seus apunts contextuals a la Guerra de Successió mentre els comensals tastaven receptes de l'època. La campanya Signa un vot per la independència ha volgut recollir signatures d'una forma més amena i estiuenca, conscients que les vacances venen contradictòriament plenes de feina. L'ANC de Cardedeu ja es prepara pel proper 11 de setembre. Les properes activitats ja s'han centrat de ple a l'11 de setembre. Hem aconseguit tenir reservats 15 autocars, que déu-n'hi-do el que ha costat trobar-los. Si en fan falta més, en aquest moment sembla impossible aconseguir-los. Ahir vam obrir doncs, el formulari d'inscripcions, tant pels autocars com pels que hi vagin pels seus propis mitjans, i avui he vist que pràcticament ja d'aquests 15 que ens hem de repartir entre Cardedeu i Cànoves ja en tenim dos de plans. Durant el mes d'agost es durà a terme un acte explicatiu del funcionament de la propera diada, es potenciarà la campanya pel Sí-Sí i es farà pública la taula de Cardedeu pel dret a decidir, que ja té 40 adhesions. Ho fa negant-se a acceptar el tractat de partició i quan